Es meu desert, sempre es meu desert. Ses flots són margalides. Un sol en blanc, deses, oceans. Ses algues són marines. Tantem els ulls, imaginam fosca i silenci totals. Espai obert, fins i tot el cel. Són platges infinites. Els aliments més primordials, falta i defecte brutals. Ses coses no són fàcils per ningú dins aquest iglú.